potser en aquests moments, quan pensem en habitatges d'ús turístic, doncs creiem que a la ciutat d'Olot no tenim una problemàtica, com per exemple sí que comença a haver-hi i de forma molt greu la ciutat de Girona, i a Barcelona doncs ja és conegut de tothom, però també un dels objectius de la moció era també la necessitat de crear un element preventiu. Per tant, no és esperem a tenir el problema per després buscar solucions, sinó intentem crear un element preventiu que ens pugui, en el moment que ens arribi doncs, la dificultat, doncs, que aquest element ja estigui en plena actuació i per tant que no hagin de lamentar i no hagin de veure les conseqüències que està tenint, per exemple, en el barri antic de Girona. Tenint en compte aquesta prèvia, llegiré tan sols tres dels elements del preàmbul. Atès que durant el 2017 s'han atès a l'Oficina de Turisme d'Olot 24.146 persones, dada que representa un increment del 15,3% des del 2014, pel que fa a la procedència, tot i que majoritàriament ve de Catalunya, el 56,9%, els turistes europeus ja representen el 23%, mentre que el 16,9% venen de la resta de l'estat espanyol. Pel que fa al perfil de visitant, és una parella, 37,9%, una família, 35,9%, mentre que augmenten els visitants que participen en propostes vinculades a la celebració d'esdeveniments de la ciutat, com ara el mot, el sismògraf, les festes d'altura, el lluerni o la fira d'orígens. Aquestes dades indiquen un tipus d'usuari propens a la contractació d'un pis turístic a la nostra ciutat. Atès doncs, que el creixent interès turístic de les comarques gironines en general i de la comarca La Garrotxa en particular i l'auge de plataformes en línia que faciliten el contacte entre l'oferta i la demanda dels habitatges d'ús turístic ha incrementat l'impacte del fenomen dels pisos turístics en molts municipis de les nostres comarques. He comentat el cas de Girona, que és el que més coneixem. I atès que hi ha un problema col·lectiu d'accés a l'habitatge i que cada pis que es dedica a l'allotjament turístic és un pis que es treu del mercat destinat a l'habitatge, per tots aquests antecedents demanem al ple de l'Ajuntament d'Olot l'adopció dels següents acords. Primer, crear un registre d'habitatges d'ús turístic a nivell d'Olot que contempli tant els que operen en residència municipal com els que no, per tant, a partir de plataformes com Airbnb, HomeAway, Booking, etc. Segon, que aquest registre serveixi per regularitzar la situació dels pisos que exerceixen aquesta activitat de manera il·legal. Tercer, aplicar les mesures corresponents per fer complir la normativa que regula l'activitat dels allotjaments turístics, la llei 13/2002, el 21 de juny, de Turisme de Catalunya, i el decret 159/2012, que és el més recent, del 20 de novembre, d'establiments d'allotjament turístic i habitatges d'ús turístic, en aspectes tals com la contractació de les corresponents assegurances, l'establiment de l'aforament permès al pis, la revisió de condicions higiènico-sanitàries, el manteniment general, els serveis d'atenció al llogater temporal que fan estada, el que els veïns disposin d'un telèfon de contacte davant possibles conflictes, etc. Quart, un cop regularitzada la situació, realitzar un cens real per zones o barris del municipi d'Olot, amb dades obertes i consultables per la ciutadania de tots els immobles que exerceixen aquesta activitat, identificació d'aquests a la façana dels edificis. Cinquè, detectar aquelles zones que el nombre de pisos turístics superin el percentatge desitjables pel que fa al seu impacte sobre el preu dels lloguers dels habitatges destinats a lloguer per residència permanent i la vida comunitària i usos de l'espai públic, dels veïns i veïnes. I per tant, de quina manera incideixen el creixent fenomen de desllogament, és a dir, deixar d'estar llogat en règim general. Ai, tinc alguna cosa al coll i no baixa. Sisè, a partir d'aquí, regular el nombre de pisos turístics de manera que no superin els percentatges que es considerin suficients pel que fa al seu impacte sobre els lloguers i la vida comunitària i usos de l'espai públic. Setè, desenvolupar un pla d'usos del sector que velli per mantenir i promoure la xarxa social veïnal del barri. Vuitè, impulsar a través del Consell Comarcal i Consorci Turisme de Garrotxa el mateix tipus de registre d'habitatges d'ús turístic a nivell de la comarca, que contempla els mateixos aspectes que el registre d'Olot. I novè, traslladar aquests acords als propietaris d'habitatges d'ús turístics, a l'Associació d'Hostalets de la Garrotxa, a la Diputació de Girona i al Departament de Turisme de la Generalitat. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor García, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Votarem favorablement aquesta moció i en tot cas només voldria fer una observació i una proposta per si la podrien recollir en la seva moció. L'observació és la percepció que tenim nosaltres fins al moment és que encara no és un problema per la ciutat d'Olot i que depèn de com es desenvolupi aquest creixement de pisos turístics pot ser inclús positiu si tenim en compte el nucli antic que cal la intervenció privada també d'una manera important, si es donés amb una certa força i amb una certa proporció aquesta intervenció segurament podria ser positiu. I la proposta aniria en línia, com el que és que està bé i ajustat, segurament cadascú de nosaltres pot tenir una percepció diferent. En la seva proposta no hi ha cap mesura o proposta de seguiment de què és el que està passant a Olot en aquest sentit de pisos turístics. Per tant, seria trobar un lloc per fer un seguiment periòdic. Un podria ser la taula d'habitatge, que a més
del que habitualment li hem vingut donant com a contingut recollir-se això i, per tant, que d'una manera semestral poguéssim tenir una informació de com s'està desenvolupant per poder actuar en cada moment segons com sigui, quina sigui la situació. I si no es considera la taula d'habitatge, es considera unes trobades periòdiques, semestrals, amb alguna altra forma de comissió, també m'aniria bé. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Guix. Sí, nosaltres en general la moció estem d'acord amb la música, està ben plantejada, el que passa que encara no tenim aquesta, ja ho ha dit vostè, no tenim aquesta problemàtica i potser, en tot cas, el que han aportat els pisos turístics fins al moment, els que estan legalitzats, lògicament, ha estat una aportació positiva per a la ciutat perquè s'han rehabilitat pisos del barri vell i també en altres zones de la ciutat i també han aportat doncs, equipament turístic, equipament, diguéssim, d'infraestructura turística per poder allotjar la gent que ens visita a la ciutat. Lògicament, el turisme que tenim aquí a Olot i comarca és un turisme de molta familiar, bàsicament, que, per tant, aquelles problemàtiques que poden tenir alguns barris de la ciutat de Barcelona o també de Girona, etc., aquí de moment, toquem fusta, no ens ha passat. En principi, la música ens sembla bé, és un tema que hem de plantejar a la ciutat, potser és un tema de pla general, també, de definir quins espais de la ciutat o quins barris podrien aquest tipus de pisos, però, en tot cas, t'agradaria també sentir l'opinió de l'equip de govern si tècnicament això és possible. És a dir, si ara aquí votem una moció i després no podem portar-la a terme perquè tècnicament hi ha alguns problemes tècnics que jo no conec en aquests moments, doncs potser doncs, que també expressin o consensuéssim un altre tipus de moció. Però en tot cas ens agrada la música i ens votaríem. En tot cas esperaríem que l'equip de govern es pronunciï. Molt bé, moltes gràcies, senyor Juncà. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com la música que sona en les intervencions que m'han precedit, la sensació és que la moció ve a posar una mica la vena abans que la ferida, però que ens sembla bé, vull dir que tenim ganes d'abordar una qüestió que segur que serà fonamental i en tot cas que una bona regulació dels pisos turístics en general de l'entorn que regula el turisme a Olot fa falta i per tant si ens podem anticipar els problemes que vindran, millor que millor. Ara, és evident que el problema que tenim avui no és d'accés de turisme i menys a Olot i per tant comparar-nos amb Girona o amb algunes ciutats que estan a anys llum de nosaltres, quan nosaltres tenim dificultats serioses per atraure el turisme que passa per la comarca i que no ve mai a Olot, i que per tant això és el problema important que tenim nosaltres, o sigui, crec que aquí hauríem de posar l'accent. Malgrat això, nosaltres votarem a favor de la moció, però amb aquest esperit de dir, bueno, això és una posar la vena abans que la ferida, està bé que obrim el debat. En tot cas, qui regularà això serà la Generalitat, que properament segurament traurà un decret que regularà tot aquest món de fins a quin punt es poden concedir llicències turístiques, com l'habitatge particular de les persones pot fer servir per llogar a turistes. Tot això quedarà regulat a nivell català a través de la Generalitat i aquí serà bo que nosaltres també fem les nostres aportacions i que en tot cas aquest reglament que aquest decret que s'aprovarà també el sabíem gestionar el millor possible. Per fer això, no tant en solucionar un problema de turisme que no tenim, en el sentit que s'entén quan mires els mitjans, sinó el nostre problema de turisme és que no venen a Olot. I hauríem d'aprofitar la regulació que hi hagi i els pisos turístics i la combinació de factors que hi ha al voltant del turisme per promocionar justament que els turistes que arriben a la comarca i més que en podrien venir, siguin un factor de riquesa per tothom i no un factor de generar externalitats negatives per tothom, com passa en els llocs de Catalunya, és evident. I ja està, crec que... jo em punxaré una mica, com que ja posen abans la vena que la ferida, jo, avui no ho han fet vostès i a la vostra moció tampoc no hi ha cap goteta d'això, però sí que la CUP en alguns llocs fa una retòrica a l'engròs antiturisme, que em sembla que no ajuda a tenir un debat seriós i que els agraeixo que vostès avui no hagin fet. Senyor Estanis Beira, en nom de l'equip de govern. Molt bé. Bé, com a grup municipal ens agradaria també posar en context tot aquest tema dels habitatges d'ús turístic. Com deien, tots ho han dit, no? En algunes ciutats pot ser un problema important, però també coincidim, almenys la nostra percepció és que a Olot no tenim aquesta problemàtica. No diem que no es puguin fer millores o que es pugui prevenir, però honestament dubtem que Olot i la comarca en aquests moments sigui un problema que requereixi dedicar tots els recursos que planteja la moció en contra de recursos que hauríem de destinar a altres aspectes del turisme i de l'habitatge.
Si ho posem en context, en aquests moments a Olot tenim 59 habitatges registrats d'ús turístics, a la comarca n'hi ha 173, per tant a Olot tenim el 34% dels habitatges de la comarca, quan som el 60% de la població, i en aquest sentit només apuntar que hi ha municipis de la comarca amb 2.000 habitants que gairebé tenen la meitat d'habitatges turístics que Olot, no? I en tot cas és un primer de reflexió, no sé si a Olot ens convé o ens toca liderar aquest tema. D'aquests 59 que són els registrats, és evident que n'hi ha alguns que no estan registrats, de fet no ho podem saber, perquè com saben s'haurien d'analitzar els més de 30 portals d'intermediació que hi ha a internet, mirar un per un els habitatges que hi ha a Olot, i per poder disposar de les dades dels propietaris hauríem de contractar o pagar un habitatge, perquè és l'única manera que llavors sàpigues qui és el propietari, a quin lloc està. Per tant, requereix d'una feina d'inspecció, que Barcelona sol em sembla que té 30 inspectors que estan dedicats a fer això. Nosaltres aquesta feina ja fa uns mesos la hem fet en un portal, que és l'Airbnb, que és un dels més coneguts, però com dic n'hi ha més de 30, i aquí hem trobat 21 allotjaments que no estan registrats, que tampoc és una quantitat, doncs són 21, però no són centenars. En aquests que estem fent, doncs intentem, amb els recursos que tenim, intentar saber de qui és, i si aconseguim l'adreça, sense haver de pagar una nit, doncs enviem una carta perquè regulin aquesta activitat. Per tant, la primera aportació és que no és una problemàtica important. De fet, estem parlant a Olot, hi ha uns 18.000 habitatges d'un 0,4%, Barcelona estan parlant de problemàtiques d'entre el 8 i el 10%, per tant estem molt lluny. Tampoc tenim una concentració d'habitatge d'ús turístic a cap barri. És a dir, si mirem les dades, estan repartits en 6 barris i en el barri que hi ha més hi ha el 30%, però està en alguns el 20, el 10, per tant està repartit en diferents llocs de la ciutat. Ni l'Ajuntament ni el SIGMA, almenys en el nostre mandat, hem rebut mai cap queixa de problemes de convivència, de conflictes amb els veïns. És més, tenim molts més problemes de convivència amb els habitatges, diguem, ordinaris dels olotins o amb els bars, que amb el tema dels habitatges d'ús turístic. I tampoc, també en parla la moció, tenim constància que els habitatges d'ús turístic hagin condicionat el preu de l'habitatge. De fet, miren vostès els preus de lloguer dels últims 2 anys a la ciutat i es mantenen molt estables, inclús aquest any han baixat una mica el primer trimestre respecte al 2017, per tant, tampoc entenem doncs, quina influència pot tenir ara en aquests moments en el tema del lloguer. Per tant, ni en tenim molts, la majoria estan registrats, ens sembla, no generen molèsties i, com dic, no tenim la constància almenys que influeixin. No? Jo tot això vaig intentar explicar al regidor, el senyor Massanella, per intentar consensuar un acord amb la moció. A vostè els sembla que doncs, és un tema extremadament important, ens demanen prendre mesures que no prendrà cap altre ajuntament de Catalunya, excepte Olot i Barcelona. O sigui, som els dos grans pols de turisme, de problemàtica. Barcelona ho entén, però que siguem Olot els que haguem d'abanderar aquest tema, la veritat que no... ens sembla completament desproporcionat. Ens sembla a nosaltres, ens sembla al Consell Comarcal i ens sembla a Turisme Garrotxa. Perquè al final és un tema de dedicar recursos i vostès entenc que la moció parla d'acords i demanen coses, però llavors ens queixem que les mocions no es poden portar a terme. Però és que realment ens demanen un registre, ja els he explicat, no tenim ara recursos humans com per començar a fer inspecció de tots els habitatges que hi ha. Ens demanen que es compleixi la llei d'establiments d'allotjament turístic. Això és una competència de la Generalitat de Catalunya. Els ajuntaments ara hem d'agafar més competències quan és tema de la Generalitat. Ens demanen una limitació, amb quin criteri, amb quin altre ajuntament ho ha fet, excepte Barcelona, quin percentatge hi posem. Ens demanen un pla d'usos del sector. Jo tampoc entenc que un sector de 59 habitatges no estan ni constituïts. Bueno, no sé, jo la proposta que els fèiem nosaltres era esperar que aquesta moció que es va portar a la Diputació i es va deixar sobre la taula, també una moció de la CUP, intentar analitzar de forma conjunta amb tot amb la Generalitat, amb la Diputació, amb els Consells Comarcals,
intentar utilitzar una metodologia comuna. Miri, la informació que ens ha donat el senyor Juncal l'agraeixo molt, perquè és evident que ara, fins que no hi hagi aquest decret, no podrem fer res, perquè està molt bé que la Generalitat faci la feina que li toca, que regula això. Si cada ajuntament hem d'anar regulant, doncs llavors, bueno, no sé massa quin sentit té, no? Per tant, jo era una mica la proposta que els hi vaig fer a vostès. A vostès els sembla, doncs, que això, veig que la resta de grups també els hi sembla que aquest és un tema important. Nosaltres ens abstindrem, però també els hi deixem tots i clar que no ho prioritzarem perquè no ens ho sembla i no hi dedicarem recursos extres perquè no els tenim. I per tant, esperarem el decret de la Generalitat que ho aclareixi i bé, en tot cas, podem anar treballant i preveient. Jo no crec que això sigui un problema a futur de la ciutat d'Olot, però en tot cas està bé que ho mirem, que ho analitzem, però jo crec que no ho podem fer sols, i menys quan cap ajuntament ho està fent, només Barcelona, amb els problemes i els recursos que té, ara l'Ajuntament d'Olot haguem de dedicar recursos en un tema que és menor. I en tot cas, només un apunt, el senyor Juncà, cada vegada en ve més de gent a Olot, eh? Jo li vull recordar que el 2011 l'ocupació de la ciutat era un 37%, ara estem un 55%, de mitjana, per tant, ve més gent i es queda a dormir, i a l'oficina de turisme encara l'any passat vam incrementar un 15%, per tant, tot i que tenim camí a córrer, i estic d'acord amb vostè, jo crec que hem aconseguit transformar una mica i que la gent, a part de gaudir de la ciutat, també gaudeix d'Olot, pels esdeveniments, per els festivals, pel que sigui, no? Però cada vegada tenim la sort de que ve més gent a la ciutat i incorporen en el seu recorregut també la ciutat d'Olot, tot i que evidentment coincideixo amb vostè que hi ha camí a córrer i a millorar. Molt bé, senyor Massanella. Sí, les dades d'increment de turisme també les he donades jo en la moció, per tant confirmo doncs, les paraules del regidor en aquest cas, no? Que de fet són estretes d'una roda de premsa que ell mateix va fer, per tant no me les he inventades. Diferents coses que s'han anat dient, en principi moltes gràcies doncs, pel suport i per anar afinant algunes de les idees que s'han expressat. Jo començava la meva intervenció dient que la moció tenia un caràcter preventiu. Vale? És veritat que a Olot i a la comarca de la Garrotxa no tenim un problema, no el tenim exacte, però sí que ens sembla important doncs, de poder tenir alguns elements que puguin començar a treballar en la línia d'evitar que la situació que està donant ara pugui ser un problema. De fet, el regidor ens ha confirmat que consultant un sol d'aquests portals ja han trobat 21 pisos d'habitatges d'ús turístics que no estan registrats. Per tant, vol dir que ja s'estan fent coses des d'habitatge i en aquest sentit els felicitem perquè està bé la tasca que correspon. Altres cosetes que s'han dit. No tenim ocupació en determinades zones de la ciutat, és veritat, però també ens ha reconegut el regidor que hi ha algun barri que deu ser el nucli antic, hi ha un 30% d'ocupació, vol dir que aquests habitatges dels turistes que estan en aquest règim, doncs vol dir que són habitatges que no estan en el sistema de lloguer. No? I per tant aquí voldria rectificar-li les dades que vostè ha donat. Segons la Cambra de la Propietat Urbana de Girona, els darrers 4 trimestres el preu mitjà del lloguer a la ciutat d'Olot ha augmentat. En el segon trimestre d'aquest any 2018 està al voltant dels 400 euros, dades publicades la setmana passada. El senyor Guís em donava la gràfica, jo també la tinc. Per tant, són dades de la Cambra de la Propietat Urbana, no són dades de la CUP. Per tant, l'increment dels lloguers de la ciutat d'Olot està pujant i pot ser que un dels elements sigui doncs, que les persones que tenen un habitatge en desús decideixen posar-lo com a habitatge d'ús turístic i per tant vol dir que són menys pisos que es posen a lloguer per les persones que necessiten pisos a la nostra ciutat, per exemple, doncs, pels directius de les empreses que venen a treballar a la ciutat d'Olot o pels simples obrers. Per tant, tenim un element més per afegir a la llista. Per altra banda, nosaltres no estem en contra de les persones que tenen un habitatge i el volen destinar als turístics, les persones d'un individual. A la nostra ciutat és molt freqüent que tinguem famílies que han heretat un pis doncs, dels seus pares o dels seus avis, que tenen el nucli antic, que deixeixen arreglar-lo i una de les opcions que tenen és posar-lo a habitatge d'ús turístic. Ens sembla molt lícit. És a dir, nosaltres no anirem en contra d'aquest tipus d'economia que de les famílies que deixeixen posar el seu habitatge heretat doncs, com a habitatge d'ús turístic. Nosaltres, i en la moció on fem esment, el que anem en contra és dels fons d'inversió voltors. Aquesta gent que viuen en paradisos fiscals, que porten les seves quantitats de milions i que compren edificis sencers, en els quals hi ha persones de lloguer i que quan se'ls acaba el contracte doncs marxen o els hi fan una pressió suficient com perquè hagin de marxar. Això està passant a Girona i esperem que no passi a Olot. Per tant, nosaltres ens referim a aquest tipus de propietaris d'habitatges d'ús turístics. No ens referim al matrimoni que viu al Pla de Dalt i que té una casa dels pares al nucli antic d'Olot. Al contrari, endavant, que facin rehabilitació del seu habitatge i que el posin doncs, habitatge de lloguer normal o habitatge d'ús turístic, només faltaria. Atracció turística, les dades doncs, del regidor confirmen que cada vegada tenim més gent i tant de bo continuïn venint, però ens sembla a nosaltres que el model turístic no ha de ser
doncs, la concentració de pisos d'habitatges d'ús turístic en determinades zones de la ciutat per persones, bueno, per fons voltors que els han comprat i que han fet fora els llogaters. Per tant, en aquest sentit, doncs, estaríem d'acord que vinguin turistes, però no en la forma com han de venir. Per altra banda, la regulació de la Generalitat, benvinguda sigui, nosaltres la moció la basem en el decret de l'any 2012, que és el que estipula que aquí hi ha una corresponsabilitat entre la Generalitat i l'Ajuntament. És a dir, en mesures d'inspecció, l'Ajuntament pot fer aquesta tasca d'inspecció, però també pot demanar la col·laboració de la Generalitat. Per tant, nosaltres també els demanem això. Explorem què diu el decret de l'any 2012 en temes de col·laboració entre administracions, perquè ho diu, li hauria de buscar exactament l'article, però ho diu que pot haver-hi una col·laboració entre administracions en aquest sentit. Vostè mateix m'acaba de reconèixer que des de l'Oficina d'Habitatge s'estan fent coses. Davant, aquesta és la línia. En la moció no hi ha terminis. No els estem dient d'aquí un mes, d'aquí tres mesos, d'aquí un any. Els estem dient fent coses, comencem a fer coses. Amb els recursos que tenim, en la moció tampoc plantegem contractar cap recurs, cap tècnic nou. Al contrari, tenim els tècnics que tenim. Per nosaltres en falta, només faltaria. Però si actualment tenim els tècnics que tenim, utilitzem aquests tècnics per fer coses. Com li repeteixo el que ha dit abans vostè, em van detectar 21 Airbnb. Per tant, vol dir que tenim un tècnic que pot fer aquestes coses. Seguim en aquesta línia. Val? No els hi posem una pistola al pit perquè ho tinguin fet d'aquí 3 mesos, només faltaria. Els hi posem que facin cosetes. Anem fent. Val? I potser al anar fent aquestes cosetes, al detectar aquests 21 que vostès han detectat, els enviar les cartes als seus propietaris, doncs potser algú diu, home, doncs mira, no puc anar a invertir un lot perquè resulta que em controlen, resulta que em vigilen. Però si un propietari doncs, té un vis al nucli antic i viu a les planotes, doncs que l'arregli i tant que sigui endavant. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Alguna intervenció, senyor García, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Només insistir en la idea de la prevenció, perquè tots em sembla que compartim que no és un problema d'ara mateix, però a mi em sembla important que en lloc de fer el que sol ser tradicional a les administracions, que són mesures reactives, és a dir, quan ja tenim el problema, correm-hi, aviam què fem o deixem de fer. Em sembla bé que es plantegin aquestes mesures preventives, abans de tenir el problema comencem a treballar-lo per veure què podem fer i em sembla entendre, així he llegit jo també la moció, tenim temps, no cal que sigui d'una manera immediata ni que es posin uns recursos extraordinaris, per tant, sí, en canvi, tenir en compte aquesta problemàtica i començar a treballar-la abans de que sigui realment un problema i llavors haguem de córrer, posar persones, diners i no sé què més, quan a vegades ja, per segons quines coses, és tard. Per tant, en aquest sentit, ratifiquem el suport a la proposta. Molt bé, moltes gràcies, senyor Guix. Nosaltres, vista la voluntat de qui presenta la moció, en aquest cas la CUP, de no posar límits ni terminis, ni que s'hagi de contractar personal per tirar endavant aquest tema, sinó que és buscar un consens, una taula de consens, una taula de treball, en aquest cas doncs, votaríem a favor de la moció. Jo és molt content que millorin les dades de turistes que arriben a Olot. Jo tinc aquest punt, com diguéssim, potser una mica més ambiciós i em conformo un poc, diguem-ne, però bé, estic molt content. I sobre això per mi, o sigui, l'essència de la moció no és tant exactament el que diu avui, sinó que intentem posar-nos d'acord en per mi canviar una mica la perspectiva en què afrontem el turisme i a Olot, a dia d'avui, el turisme encara és més una font d'oportunitats per millorar la ciutat que no pas una font de riscos que ens hagin de començar a preocupar i per tant el turisme i en concret com el turisme passa nits a Olot, com deixa diners a Olot, com genera riquesa a Olot, és una font d'oportunitats per exemple millorar el barri antic que el tenim amb un problema grandiós on falta inversió per rehabilitar, no? Doncs potser el turisme pot ser una part de la solució en generar aquesta mobilització de recursos perquè es millorin les condicions de molts habitatges del nucli antic. Per tant, insisteixo en això, tenir una visió, almenys a dia d'avui, com a font d'oportunitats del turisme i no com a una font de riscos, com a vegades sembla que es tracta. Moltes gràcies, senyor Vaireda. No, només algun aclariment. El 30% és el nucli antic, però apuntar que tots els habitatges del nucli antic estan tots registrats, però tenim dos barris que estan a prop del 25%, per tant, que ningú s'imaginava, jo vaig ser el primer sorprès, doncs mira, el 25% a dos barris que no són el nucli antic, no? I en tot cas, que hem pogut fer
aquesta petita inspecció, doncs perquè hi ha un pla ocupacional que hem pogut dedicar uns recursos i un estudiant de turisme de Roja que s'hi ha dedicat, però diguem que en l'estructura habitual de l'organització que hi ha en aquests moments difícilment podríem dedicar-nos a tenir doncs una persona anar inspeccionant això, no? I coincidim amb el senyor Juncà que l'aposta pel turisme, de fet nosaltres hem set un equip de govern descaradament a favor del turisme, sense complexes, tot i que hi ha altres grups que hagin pogut criticar, i home, sí que hem set ambiciosos, mira, si ho hem fet, que hem doblat l'ocupació, del 37 al 55, en uns anys de crisi, per tant, mira, si dic que coincidim amb l'ambició, perquè ojalà fos més, però hem doblat en aquests anys l'ocupació a la ciutat, del 37 al 55, i esperem els propers anys que s'incrementi més. Bé, i acabo, senyor alcalde, no m'allargo més. Doncs simplement he reforçat les idees que ja he dit, no? La primera no és anar en contra del turisme, en cas, en cap moment de la moció, i de fet el senyor Juncà s'ha encarregat per de recordar-ho dels companys de la CUP de Girona, que suposo que es referia a ells, que a vegades tenen un discurs cap al turisme, doncs una mica dur, no, realment, i per sort doncs, a Olot no tenim la problemàtica que hi ha doncs, al nucli antic de Girona, sinó que nosaltres el que apostem doncs, també, el turisme és una font de riquesa i per tant hem d'intentar que tinguem elements que serveixin per crear riquesa a la nostra ciutat, però no a qualsevol preu. És a dir, aquesta riquesa doncs, pot venir a la ciutat d'Olot, només faltaria, hem de continuar doncs, augmentant les dades de turisme a la ciutat d'Olot, només faltaria, però tampoc ho hem de fer-ho a qualsevol preu. Nosaltres sempre diem, és una frase que l'ha dit moltes vegades en Lluc Salelles, no dic, qualsevol pis que es posa habitatge d'ús turístic és un pis que es deixa de posar lloguer i per tant també hem de vigilar doncs, que aquesta afirmació doncs, no s'acabi complint i per tant ens sembla a nosaltres que aquest element preventiu doncs, és important. Per altra banda, també reafirmar les paraules del senyor García, al qual li agraeixo, tenim una oportunitat de tenir un element transformador per a la nostra ciutat. Nosaltres no els exigim, el to com a mínim de l'emoció no és el d'exigència, no els hi venim aquí, que potser altres vegades pot semblar-ho el nostre to d'aquesta moció, no és el d'exigència, no els hi posem terminis, no utilitzem verbs en imperatiu, em sembla que estan tots en infinitiu, qual cosa com a filòleg doncs no sé si seria del tot correcte, però bé, ho he fet, i per tant, sinó que simplement els hi diguem, una mica en la línia de la moció de la cooperatives d'economia social i solidària, estem fent cosetes, continuem en aquesta línia, potser incrementem, fem un pas més, doncs em dir, bueno, doncs comencem a detectar que comença a haver una situació que hauríem d'haver de controlar, parlem del pla d'usos, no ens tanquem a parlar del pla d'usos, esperem que diu la normativa de la Generalitat, esperem que no s'allargui masses per després adequar-la, de moment tenim la del 2012, que és la que podem utilitzar, que és la que diu que l'administració de la Generalitat ha de treballar col·laboradorament amb l'administració de l'Ajuntament, la qual també té una tasca inspectora a desenvolupar, per tant, en aquest sentit, el to de la moció doncs, també és una mica conciliador, o es conciliador, tot una mica. Gràcies. Potser per tot això que ha dit, la posició de l'equip de govern no és votar-hi en contra, sinó l'abstenció. Vinga, vots a favor de la moció, vots en contra, abstencions, per tant, donaríem la moció per aprovada.